Cada any, quan s'acosten les festes de Nadal, es renoven les tradicions. Fer el pessebre n'és una bona mostra. Per muntar un pessebre cal delimitar un espai, pensar un paisatge i col·locar-hi unes figures. Alguns dels elements necessaris per ambientar el pessebre tradicional provenen de la natura i de la casa. El suro, la molsa, la farina i el paper de plata serveixen per construir muntanyes, prats i rius. Però el pessebre no ha estat sempre així. Hi ha tot un món amagat al seu darrere. Tot arrenca de l'edat mitjana. La creació del pessebre s'atribueix a Sant Francesc d'Assís. Al Nadal de 1223, a l'establia del santuari de Greccio, on vivia Sant Francesc, es va celebrar una missa per recordar el naixement de Jesús, amb la presència d'un bou i una mula. A l'edat mitjana era costum que per Nadal les esglésies guarnissin la capella del naixement amb branques i figures d'adoració. Aquesta escenificació va donar lloc al pessebre. A Itàlia, sobretot a Nàpols, hi trobem els primers pessebres. Durant molts anys, l'escenificació del naixement només es fa a les esglésies, però amb el pas del temps, el costum s'introdueix a les capelles de la cort. Reis com Frederic el Gran de Prússia o Carles III d'Espanya van ser uns grans impulsors d'aquesta tradició. Carles III d'Espanya era també rei de Nàpols, on hi havia una gran tradició pessebrista. Va ser ell qui va introduir-lo a la cort espanyola, on les dames s'encarregaven dels vestits de les figures. I a través d'aquestes figures, en aquella època s'introduïa la moda del vestir. Les figures de pessebre de l'edat mitjana s'encarreguen a grans artistes, els quals les fan en fusta o ferro. Eren peces originals i úniques. El pessebre va passar de la cort reial a la noblesa i d'aquesta al poble. És al segle XVIII quan el pessebre s'extén entre el poble amb les imatges de fang fetes amb motlle. El pessebre perd qualitat artística, però guanya vivacitat i color. Tota l'Europa catòlica fa pessebres. França, Itàlia, la península Ibèrica, Àustria. A Alemanya, els vestits de les figures no són pintats, sinó que es fan amb roba. El pessebre passa a les colònies dels països catòlics, principalment a Amèrica Llatina, on la imaginació popular de cada país adapta el pessebre a la cultura pròpia, com aquest, fet al Paraguai, o aquest altre, colombià. Els monjos franciscans van introduir el pessebre a tota la franja mediterrània, de la Provença a Alacant. A Catalunya, per tant, el pessebre va arribar de la seva mà. A Olot, a la casa pairal de Can Trinxeria, es conserva un dels pessebres més antics de Catalunya. Ignasi de Trinxeria, l'hereu fadrí, que era invàlid, el va començar a finals del XVII i el va anar engrandint al llarg de la seva vida.
En el segle XIX, el pessebre tradicional, que ha arribat fins als nostres dies, es va anar generalitzant. El vestuari dels personatges és el de la Terra. El segle XX ha mantingut aquest tipus de vestuari, amb molt poques excepcions. Només Sant Josep i la Mare de Déu anaven vestits com els altars. Ella amb predomini de blaus i ell amb marrons i morats. Encara que en el nostre segle també se'ls ha vestit de menestrals catalans. Cada cultura ha incorporat figures pròpies al pessebre tradicional. Aquests són alguns dels personatges populars que formen part del pessebre català. Però n'hi ha un que destaca per sobre de tots els altres. Les figures més antigues del caganer són de finals del 18 i principis del 19, encara que és un personatge del qual ja es tenen referències al segle XVII. Apareix tant en la literatura de l'època com dibuixat a les rajoles. A mitjans del segle XIX, d'acord amb els corrents historicistes de l'època, neix la tendència de recrear els personatges i els paisatges de la Palestina del temps de Crist. Al segle XIX, tant les figures hebrees com les catalanes acostumaven a ser realitzades per artistes d'anomenada. Van ser molts els artistes que van treballar en el camp del pessebrisme. Escultors de la categoria dels germans Vallmitjana, Manolo Hugué, Josep Clarà, o pintors de l'escola olotina com Miquel Blai i també Josep Berga van iniciar-se en aquest món. Però és l'escultor Ramon Amadeu qui hi va tenir una influència més decisiva. Amadeu va arribar al pessebrisme per unes causes ben allunyades del món de l'art. L'any 1809, tot just començada la Guerra del Francès, es va veure implicat en l'anomenat complot de les campanes. A Barcelona es van fer sonar les campanes de les esglésies en senyal de protesta per la invasió napoleònica. Com a represàlia, els francesos van executar diversos prohoms que hi estaven implicats. Ramon Amadeu va haver de fugir a peu fins a Olot, on es va establir durant la guerra. En aquesta ciutat comença a fer figures de pessebre que ràpidament adquireixen notorietat. La qualitat de les seves obres ha fet que Ramon Amadeu sigui considerat el figurista més important del pessebrisme català. Des de l'època de Ramon Amadeu, la tècnica de les figures fetes a mà, també anomenades figures de palillo, ha variat ben poc. Es pasta argila amb aigua i es fa un primer esbós amb les mans. Després es treballa l'obra amb l'ajut de bastonets de boix o de ferro que serveixen per modelar el fang fins a donar-li la forma definitiva.
Cada mestre figuraire imprimeix el seu estil particular a les seves obres. Les figures fetes a mà són cares, i ja ho eren al segle passat. És per això que al segle XIX el pessebrisme artístic estava lligat a les classes benestants. El que va posar el pessebre a l'abast de tothom van ser les figures de motlle. A tombant de segle, gent d'ofici com forners, pintors o fusters comencen a fer figuretes de motlle per fer-se un sobresou. També apareixen els primers tallers de figures. Per fer una figura cal tenir un original. De l'original es fa el motlle i d'aquest en sortiran les reproduccions. Cada figura està formada per 4 o 5 motlles. Un cop ja estan fets, caldrà juntar-los en una sola peça i fer-ne els retocs. Un cop la figura està completament seca, s'introdueix al forn per poder-la coure a uns 900 graus. Quan la peça ja està cuita, se li dona una imprimació de cola per tapar les porositats. Finalment es pinta i se'n fa l'acabat. També el món del pessebre té els seus mercats. El lloc més típic de venda d'aquestes figures és la Fira de Santa Llúcia, davant la Catedral de Barcelona. Es celebra des de 1786, fa doncs més de 200 anys.
última varietat del pessebrisme és l'aparició del pessebre vivent. Nascut a Andorra fa 50 anys, el pessebre vivent és la representació del naixement feta en un espai natural, amb els personatges immòbils, com si es tractés de la rèplica a escala humana del pessebre tradicional. Si el pessebre vivent significa un salt respecte al tradicional, la seva variació artística ve representada pel diorama. El diorama és una tècnica de construcció del pessebre nascuda a Catalunya i és aquí on més s'ha desenvolupat. Es tracta d'un pessebre fet bàsicament amb guix o escaiola, encara que es poden utilitzar altres elements. Es pinta en un espai tancat i es mira a través d'un marc. La perspectiva, doncs, hi juga un paper determinant. La creació del diorama es deu a Antoni Moliner, un barceloní de principis del segle XX. Moliner, buscant noves formes d'elaborar el pessebre, va utilitzar per primer cop el guix. Les tècniques de construcció són diverses, però totes treballen la perspectiva. S'experimenta amb la construcció, l'ambientació i la il·luminació. Es fan proves amb pintures i textures diverses fins a obtenir el diorama imaginat. Durant anys, la construcció de diorames va ser patrimoni exclusiu de Barcelona, però ja fa temps que s'ha escampat arreu de Catalunya. Fins i tot es pot parlar de diferents tendències locals. L'Escola de Castellar del Vallès es caracteritza perquè la temàtica sempre gira a l'entorn del folklore català. L'Escola de Barcelona i la de Vic són les més pictòriques. Es busca que el diorama faci l'efecte d'un quadre i es treballa al màxim la perspectiva. L'Escola de Terrassa potencia el realisme i es preocupa dels detalls i de la perfecció tècnica. Una escola de gran personalitat és la d'Olot, que ha influenciat Banyoles. A Olot són impressionistes. Més que el detall, busquen l'impacte global, la conjunció de figures i paisatge. Tant el diorama com el pessebre són un art efímer. Per la Candelera, el 2 de febrer, amb l'acabament del cicle de Nadal, s'acaba també la presència del pessebre i del diorama. Caldrà esperar el Nadal vinent per tornar a escenificar el naixement. Fins ara només es podien contemplar els pessebres durant l'època nadalenca, però ja comencen a haver-hi exposicions permanents que poden ser visitades durant tot l'any. Al monestir de Solius, al Baix Empordà, s'ha obert la primera exposició permanent dedicada al diorama, on s'apleguen diorames fets pel germà Gilbert Galzeran al llarg de la seva vida. Les exposicions permanents, com la de Solius, serveixen perquè es mantingui en vida durant tot l'any una de les tradicions que forma part del patrimoni cultural de Catalunya.